Quan jo tenia 10 anys, a l'any 92, es va morir el meu pare a l'Aitatxo, que nosaltres li dèiem. Llavors era una persona molt especial i que també movia moltes coses. Era el president del centre excursionista, era ple a la Patum, era molt implicat a nivell polític. Nosaltres vam tenir un accident on hi érem la meva mare, el meu pare i jo, i llavors la meva mare i jo vam estar a l'hospital i l'enterrament va ser sense nosaltres. Nosaltres tenim una família molt curta. Som la meva mare, el meu germà i 4 tietes. Llavors allà hi havia les meves tietes i en aquell moment les meves àvies, i la meva mare i jo vam viure des de l'hospital. Va ser, evidentment, el cop més fort de la meva vida i el vam viure una mica com es vivien les coses abans, des de dintre, contenint i tirant endavant. O sigui, la meva mare va haver de contenir per poder tirar endavant, perquè no es podia parar ni es podia permetre el luxe, tenint 2 fills petits, de fer potser el dol en aquell moment. Llavors va sacrificar el seu dol per nosaltres. Amb el temps, jo tenia molt clar que jo volia poder parlar del meu pare. Llavors han sigut molts anys de treball amb terapeutes i amb gent que m'ha ajudat. I a dia d'avui en puc parlar amb un punt d'emoció, com veieu, però per mi era molt important tenir la capacitat de fer-ho quan fos el moment i de parlar amb els meus fills de l'orgull que és el meu pare. Tot el treball que hem hagut de fer de l'acceptació del Pau i de l'autisme del Pau ens ha servit també per dols que teníem antics. En realitat, el dol passa per una acceptació. Llavors, l'acceptació del que ja no hi és. Sempre dic que el que més em va costar de la mort del meu pare no va ser la mort en si, sinó el mai més. El mai més hi serà. Aquest mai més és el que fa més mal i crec que l'única cosa que t'ajuda és el temps. És a viure-ho amb dolor encara, però veient totes les coses positives que tenia i que ens ha portat ell. En els moments que trobes més a faltar és els moments claus. En els moments de dir, hosti, tinc uns fills. I jo, a veure si ho puc dir. Crec que el meu pare s'hagués portat molt bé amb els meus fills, saps? Llavors, al veure que no pot existir, això fa mal. Però, acceptació.